Amics i amigues terrassencs, terrassenques, us donem la benvinguda en aquest acte i en aquest concert organitzat per l'Acord per Terrassa, que és la candidatura a les eleccions municipals que formen Esquerra Republicana de Catalunya, Reagrupament Independentista i una bona colla d'independents. S'ha de ser molt temerari i molt valent per venir a fer un míting a la plaça Vella. No totes les candidatures s'hi atreveixen. Altres, que van de més importants, estan en places més petites avui. Mentre venia cap aquí, pensava, mira, molta gent ha fet moltes coses, hem fet moltes coses a la plaça Vella. I hem fet castells, ens hi hem enamorat, hem fet amics, és dels llocs on hem fet amics. I no s'hi fan gaires mítings polítics. I és ser valent en els temps que corren, amb això del desprestigi de la política, actuar a la plaça gran de la ciutat. I és un orgull, com a terrassencs i terrassenques, ser avui i fer aquest acte a la plaça Vella. Igual que estem orgullosos de ser terrassencs, i deixeu-me explicar, ja si puc, una petita cosa. Amb l'Isaac, que és el nostre cap de llista, l'Isaac, anàvem junts a l'Institut de Can Jofresa. Anàvem junts a l'Institut de Can Jofresa i allò sí que era un coneixement de la realitat de Terrassa. Quan l'Avinguda de Santa Eulàlia estava sense asfaltar. Quan anar a un institut públic d'una barriada era dur. Però allà ens vam conèixer molts. I teníem 15 i 16 anyets i ara érem independentistes a l'Institut de Can Jofresa i continuem sent independentistes avui. I ens vam presentar a les eleccions als Consell Escolar i vam guanyar, tu. Vol dir que és un bon presagi per aquestes municipals. Deixeu-me dir dues coses només abans de passar la paraula. Tenim la millor candidatura a les eleccions municipals de Terrassa, perquè els independentistes de Terrassa estem arrelats a la ciutat. I deixeu-me repassar tots els independents que van a la nostra candidatura. Començaré per darrere. Tenim a l'escriptora més reconeguda dels últims temps, que és la Sílvia Alcántara. Tenim a la Maria Dolors Duo Castella, una de les millors actrius i de les persones amb més llarga trajectòria artística d'aquesta ciutat. Ve a la nostra candidatura l'Antonio Cazorla, dirigent veïnal, amb molts anys de militància en el PSUC i en l'antifranquisme d'aquesta ciutat. Tenim a la nostra candidatura el Pepe Ruiz, actual president de Veu Pròpia i que durant 20 anys va ser el president de l'Associació Veïns de Can Anglada. Molt important, tenim a la nostra candidatura la Natàlia Mas, que ara perquè ha aparegut el Xavi, però durant molts anys l'esportista més important que havíem tingut en aquesta ciutat i que quan això era una ciutat grisa ens feia anar, ens reconeixia pel món, era la nedadora Natàlia Mas, que li agraïm molt que estigui a la nostra candidatura. I també hi ha a la nostra candidatura l'Àngel Casanovas. L'Àngel Casanovas ha sigut, a part de president molts anys del centre excursionista, ha sigut el portaveu de Terrassa Decideix. I això és una candidatura de ciutat. I molt poca gent pot dir que té a la seva candidatura gent d'aquesta vàlua. I aquesta candidatura també és important perquè és la candidatura de l'unitat independentista. És la candidatura del vot útil independentista. Hi ha també Reagrupament i Esquerra Republicana junts, perquè la gent ens demanava que anéssim junts. Fa 16 anys vam entrar per primera vegada a l'Ajuntament un regidor independentista després de tota l'etapa del franquisme i els primers anys d'ajuntaments democràtics. I ara hem de reforçar aquesta presència independentista al nostre Ajuntament. I per això la candidatura que s'ha de votar el dia 22 és la candidatura d'Acord per Terrassa, Reagrupament i Esquerra Republicana de Catalunya. Per acabar, visca Terrassa i visca Catalunya Lliure! Tot seguit parlarà la Ramona Vergés, que és la representant de Reagrupament a la candidatura de l'Acord per Terrassa. Bona nit a tothom. Ciutadans de Terrassa. Jo sóc aquí dalt perquè fa 2 anys, de fet, fa 2 anys que hagués estat a baix on esteu vosaltres, però estic aquí perquè vaig decidir que calia fer política. Jo sóc un metge català i una ciutadana que no es resigna. Una ciutadana que accepta la corresponsabilitat de portar el país on es mereix, a la llibertat plena amb un sistema democràtic d'alta qualitat. El nostre país, a dins l'estat espanyol, no és viable. Ho sap tothom.
Ho sap tothom qui ho vol saber. Hi ha més arguments per la independència que no pas per la subordinació a aquest estat. No cal que us digui quina és la situació que estem patint. Greu. L'atur, un 40% entre els joves, la manca de creixement econòmic i un llarg etcètera que sou coneixedors, igual que nosaltres, del que ens està passant. El pitjor, però, és que nosaltres no decidim. El nostre govern no mana. Estem en un punt d'inflexió, així ho veiem. O bé ens acostumem a demanar el que prèviament ens han pres, ens acostumem, acceptem la humiliació o plantem cara. Nosaltres hem decidit plantar cara. Espero que vosaltres també. El que us vull dir, però, no és tot això que ja sabeu, sinó com ho farem, com ho hem de fer. Aquest ara és el gran repte. El com ha de ser la voluntat de la majoria. Si volem, serà. I tenim una gran responsabilitat. Aquesta voluntat passa per la implicació dels ciutadans en la política. Ens cal tenir un país més culte, també amb més cultura política. No pot ser que estiguem tan separats els ciutadans, les associacions de la societat civil, les institucions, els partits polítics. Ens hem de barrejar. Els professionals hem d'entrar a la política i sortir. Però la implicació que us demano no només és perquè feu política. Us demano que participeu de la cosa pública, que el bé comú formi part del vostre sistema de valors. I us demano que, igual que treballeu amb rigor, exigiu també amb rigor que els polítics fem bé la nostra feina. Només així podrem millorar el nostre sistema democràtic, tan malmès per altra banda. Tenir un país lliure, culte, pròsper i radicalment democràtic també depèn de tots vosaltres. Si volem que el català sigui la llengua dels nostres nets, ens haurem de remengar, perquè si no ho fem, no ho serà. Si sentim respecte per la dignitat dels nostres avis, l'haurem de defensar. Jo me'n sento responsable. I per això sóc aquí, perquè hem sumat amb la candidatura de l'Acord per Terrassa amb Esquerra i Ciutadans de la Vila. Caldrà començar per Terrassa. Ara ja tenim places, escoles, biblioteques, potser no totes les que manquen, però cal omplir de contingut tots aquests espais. I per això us demano que ens voteu. Que ens voteu, però no només que ens voteu el dia 22, sinó que l'endemà del dia 22 continueu interessats en la política municipal. Gràcies i visca Catalunya.